Són aquells partits que no oblides mai, perquè marquen un moment a la teva vida diferent dels altres. Puges d'una categoria com és d'una tercera a una segona. Diego que trepitja àrea, Diego que està sol, pot guanyar la Copa a l'Europa. Gol de Diego, gol de l'Europa que acaba de sentenciar. Doncs és Carvajal, qui aixeca la Copa de Catalunya que acaba de guanyar l'equip de l'Europa. Volem el Nou Sardenya a petar. L'equip s'ho mereix, l'equip ho vol i ara sí que s'ha de fer una crida a la gent i donar un pas endavant. Volem allà, si van dir 4.000, 5.000, el que faci falta, però el Nou Sardenya ha de ser una olla a pressió el diumenge que ve si es toca que jugar a casa.